Litotúria patrocina l'Orache. El mes de maig apenas ha portat canvis d'Orache. Tenim temperatures una miqueta més baixes, no tan altes com el final del mes d'abril, però és que la recta final del mes d'abril tinguérem temperatures rècords a la Comunitat Valenciana, fins i tot en algun observatori, temperatures que feia molt de temps que no es registraven, que mai s'havien registrat, i en apenas un parell de dies es van batre dos voltes el rècord de temperatura màxima per a un mes d'abril. Estem parlant de zones de l'interior de València, de l'interior sud de Castelló, de les zones més centrals de València, punts com Ontinyent, la Vall d'Albaida, Fontanars de Graforins, i també zones del sud de la comunitat, Alacant, Torrevieja, Alcoi. Tots aquests observatoris van registrar rècords de temperatura per al mes d'abril. I el mes de maig, de moment, comença amb horatge estable, assolellat. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat aquesta franjeta de núvols que ha fet, per cert, que la va de fora espectaculars. Un cel rogenc, el que s'ha vist a moltes zones de la comunitat valenciana. Núvols mitjans i alts que no seran obstacle perquè avui les temperatures, fins i tot, pugen respecte als valors d'ahir. Les borrasques, les pertorbacions queden una miqueta frenades a la zona de l'Atlàntic, forçades a circular cap al nord del continent europeu, i així a la península Ibèrica apenas envien franxetes de núvols mitjans i alts que no tenen cap conseqüència pel que fa a precipitacions. Veiem a les imatges del canal visible com els núvols són una miqueta més compactes al nord i per l'interior, però també com amb el pas de les hores van diluint-se, van desfent-se. Les temperatures mínimes encara són fresquetes per la nit. Hi ha molts observatoris de l'interior on les temperatures fins i tot baixen dels 10 graus. És el cas de Fredes, a la Tinença de Fassà, de Vilafranca, a la comarca d'Esports, amb 8-9 graus. 7 graus hem tingut al Bocàsser. Les temperatures més baixes al voltant d'aixòs 5 graus del Toro o també de Fontanars de Graforins, al voltant de 8 graus a Segorbe, a Utiel, 6 a Ademús, 9 al Coll, també Villena i 8 al Pinós. A les comarques més centrals, temperatures al voltant dels 11 graus a Petrer, dels 12 graus a Xàtiva, al Ginet, al Cira, al Ximessí, 10 graus o 11 hem tingut a l'Alcora. I en punts de la costa, al voltant dels 13-14 graus al litoral de Castelló, a observatoris com ara el de Vinaròs, el de Benicarló, 14 graus a Torreblanca i 13 graus hem tingut a Castelló, 14 a la ciutat de València, 15 a la d'Alacant. Hi ha bona part del litoral de la meitat sud de la comunitat, temperatures entre els 15 graus de Cullera, de Gandia, de Dénia, de Xàbia i els 16 graus que hem tingut a Altea i les més altes, això és 18 graus de Torrevieja. Situació meteorològica, com veiem, gràcies als vídeos que s'envien vostès tots els dies, de sol, de calma i d'estabilitat. Esta falsia es donava la benvinguda a primera hora del matí a Casas de Moya, a la plana d'Utiel-Requena, on veiem també la presència d'alguns núvols una miqueta més compactes mirant cap a Conca, cap a l'interior. De Casas de Moya a Cullera, a la costa. Avui començàvem el dia amb 15 graus de temperatura, algunes pinzellades de núvols alts i també colors ben boniques al cel. Els núvols alts també estaven presents a Dénia, a la Marina Alta, on la temperatura també era de 15 graus i veiem com la mar estava molt tranquil·la. Al Mareny de Barraquetes, 14 graus segons la mínima, això sí, un cel ben decorat a primera hora del matí. Ambient una miqueta més fresquet, trobem a l'Olleria, a la Vall d'Albaida, també amb alguns núvols alts, això és una miqueta colorit de primera hora del matí, i temperatures més fresquetes. Trobem de nou al Comtat de Cocentaina amb 9 graus de mínima, també amb presència de núvols alts a primera hora del matí, o al Coll, on el dia també començava, amb 9 graus i presència de núvols alts. Avui, segurament, notarem com després d'un matí relativament fresquet, les temperatures tenen tendència a pujar. Temperatures que ja en alguns observatoris s'aproparan o tocaran els 30 graus, especialment a les comarques més centrals, interior de València, centre i interior d'Alacant. I junt a la costa ja trobarem temperatures màximes que podran tocar els 25 graus. Tot en un dia amb presència de núvols alts, un dia presidit pel sol, per la calma i per l'estabilitat. I demà dijous tindrem una miqueta de vents de ponent, sobretot al centre i al sud de la comunitat. Continuem amb pas de núvols mitjans i alts. Veiem com hi ha una franxeta de núvols, una línia de núvols
no d'inestabilitat, perquè seran núvols que no tenen cap conseqüència, deixant de ser l'interanyat de núvols mitjancials que passaran des de l'interior cap a la costa, i sobretot destacar que al centre i al sud del territori es deixarà sentir el vent de l'oest i del sud-oest. Eixos vents faran pujar les temperatures a la costa i també a les comarques més centrals, tant de València com d'Alacant. A aquestes zones, les temperatures màximes, veiem com la massa d'aire càlida que tenim al centre de la península, demà es desplaça cap a l'est i cap al sud-est, empentada per aquesta franjeta de núvols, i farà que les temperatures pugin més a aquestes zones del litoral. Un dia, amb núvols mitjancials, sempre seran una miqueta més abundants, més compactes a les terres de l'interior, més diluïts, més desfets en punts de la costa. I atenció a aquestes temperatures, perquè podran tocar o superar els 35 graus a les comarques més centrals i apropar-se als 30 graus en punts de la costa de València i també d'Alacant. De cara als següents dies, divendres, en tornar a bufar el vent d'origen marítim, baixaran de nou les temperatures. Durant tota la setmana estem parlant d'ascensos i descensos de les temperatures, fluctuacions tèrmiques i de poca cosa més. Tot i que sembla que el cada setmana es presenta amb l'atge més variable i insegur. Dissabte de matí, plugims en punts de la costa del sud de València i del nord d'Alacant en començar el dia. Després aniran trencant-se els núvols, aniran posant-se el sol, l'ambient serà més fresquet, perquè junt als vents d'origen marítim el cel estarà més ennubulat, i de vesprada, dissabte, no descarte algun gim, algun ruixat a les zones de muntanya del nord de la comunitat. I diumenge també un dia variable, un dia amb alternança de núvols i clars, temperatures que no patiran canvis o continuaran baixant. De vesprada podrà formar-se algun núvolet més actiu a les zones de muntanya del nord i de l'interior, amb algun ruixat puntual de poca importància. I sembla que la matinada de diumenge de dilluns podem tindre pluges una miqueta més generals en les zones del litoral de la meitat sud de la comunitat i també a l'extrem sud d'Alacant. Ahir les pluges podien ser una miqueta, podria ploure amb una miqueta de més trellat.